Bon dia, bon dia, bon dia! Des de Cabanes Capital nos encontrem així el 31 de març del 2012 per celebrar les festes de la joventut. Perfecte. Toma uno. ¿Ya? Bon dia, soy Sergio Sauca, desde Cabanes Capital, i vos presentaré als meus amics. És el que tinc, no tinc més tampoc. Bueno, este es Juanito, li diuen Dragon Khan, a part de l'eixida de nit és per la camiseta de PortAventura. Algunes paraules sobre la festa d'avui? Que a més comença molt forts. No. A veure com acabarem. Así tenim a Loterías y Apuestas del Estado. Ara que ve la Copa Davis, si voleu fer una loteria i sellar-la, a Oropesa ell vol assenyalar. Està algo pàl·lid per les eixides de nit normalment, però bueno, vol presente. Li diuen Nacho Pérez, no té res que bueno el ratoncito. Bon dia. Bon dia. I així tenim un animal, a una bèstia parda, però mos ha calmat molt. Li diuen Pepe Beltrán. S'ho tenim preparat, això. S'ho tenim preparat, jo li tiré meles. Pepe Beltrán Marín, que en sus tiempos mozos el terme era seu, el terme. Ara vol passe i vol presente. Bueno, no res, esperemos pasarlo bé i disfrutar de la festa. I un saludo a Tomás Roncero i a Castellonquis, que vos tenim molt de carinyo des de Cabanes. Bueno, lo que... Ai, què hem de dir? D'això? Quina festa celebrem així? La festa dels jovens, la festa d'Ormelà, de la joventut. I ara venen les xarangues i a ballar. Sí, a ballar. No, a ballar els joves, nosaltres ja no. Ja no tenim edat per això. Però veureu, ja a disfrutar-ho, sí, no? Hombre, això sí, nosaltres no ens hem atret mai. Enhorabona per tenir aquestes festes tan guais i tan entranyables. Així els jovens sempre fan això. Muy bien. Vale, gràcies. Ah, sí, mira. Hola, aquí una senyora de Cabanes que nos va a contar lo que ella avui va contar. Pues mira, la joventut, això fa molts anys que se la feia antes i ara pues tornen a començar la gent jove. I és lo de la melaza. Està molt bé que se recupere la festa de la mela. Claro, i la gent jove tenen que participar. Que nosaltres, a veureu ara, quan hem sigut joves hem fet tot el que hem pogut. Sí, van vestits per a l'ocasió? Sí, per l'ocasió, claro, faltetons, se portaven les pardenyes, els mocadors, els saragüells i tot això. Tot lo típic. Tot lo típic. Vale, pues gràcies per la informació. Això, vosaltres. Rulo! Rulo! ¡Hostia! Yo no hablo, español, yo no español. Yo sí. Som de la penya L'Escampà i estem a les festes de la joventut de Cabanes del 2012 i anem a passar-nos superbé! Mira, jo sóc Yasmina, ell és Rulo, Fran, José Fatango, Ferran, Marc, Pablo, José Javier, el conductor del tractor, Obi, Marc, el novio de Mary, Mary, la novia de Marc, Teresa, Yasmina y el meu novio, Adrián. ¡Viva l'Escampà! ¡Viva! ¿Lo vamos a pasar bien aquí? Esperemos eso, ¿no? Mucho ambiente, ¿no? Molt d'ambient i molta festa. Sí, esperem que hi hagi ambient aixina i que cada volta que hi hagi més. Avui és un gran dia. Si ens aneu ataviats per l'Armela, anarem a collir i farem coques. Clar, és més o menys recordar lo que era antigament així, lo que se feia així als camps i una festeta en aquest honor. És molt bona idea, que se transmetisca de generació en generació. Gràcies. Igualment. Així hem vingut perquè estem treballant, és un sacrifici molt gran estar així, perquè tenim... Bueno, no, va, fora líos. Sí, la veritat. Estem així perquè ens han convidat la gent de Cabanes que fan les festes de la joventut i han fet una concentració de xarangues i està la xaranga de les Coves, la xaranga d'Albocàsser, de Vilafamés, de Salsadella i una altra xaranga de Castelló
i pues, no res, I així, a fer com un aplec, festa i a fer festa i a tocar tots junts i en harmonia i de meravella. N'hi ha un ambientazo que no m'ho esperava i després n'hi ha paelles, m'han dit. Sí, després fan paelles i fan una volta pel poble, fan així ara se veu, no estic molt enterat, però que fan el tema de la replega de les ameles. Ah, molt bé. Per això van ataviats i disfressats. L'any passat van fer tipus fèria d'abril, enguany la temàtica és, per això, se'n van tots a plegar meles i tots van en els tractors i en les canyes i bueno, pues a fer un poquet de festa i en les xarangues pues, acompanyar i molta joventut i que no se perga. Sí, molta joventut. La gent la veig molt... Tots són jovens. Esto promete. Home, avui el més vell sóc jo. Jo també, però no ho diem, això. No, home, però avui... Que va. Però bueno, a bueno, ara ens juntarem, prendrem algo per ahí, ¿vale? Molt bé. Party rock! Yeah! Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah! And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah! We just wanna see you shake that. In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans tattoo, cause I'm rock. Half black, half white diamond now. Gang of money, open up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house.